nois! Benvinguts a un nou vídeo i avui estic super nerviosa perquè gravo amb micròfon nou que està aguantat amb un braç d'aquests de ferro nou també, que s'aguanta a la taula i a més no gravo com sempre sinó que gravo amb OBS. El que farem avui és important. Ens enduem el fistro i ens enduem el tas, en teoria. Fistro, escolta'm, i el tas? Tas, tío? ¿Dónde estás? Ostres, tu, no. Increïble. No, és sèrio, hem perdut el gosset. És que... Tas, ¿dónde estás? Ai... mireu, he estat parlant amb ells tot, absolutament tot i exclusivament són missatges bons, missatges que ens pugen cors i atenció, daurats, 112 cors i, vale, no us ho he dit, el que farem avui, el que anàvem a fer avui, perquè no hi ha el tas, l'hauré de buscar. Espera, que ara he perdut el fistro. Sé que em sentiu fatal, però serà ràpid. El que havíem de fer en el vídeo d'avui, que al final no ho he dit, és aparellar els dos gossos. D'acord. Doncs demà serà un nou dia. Per tas. Nois, avui vaig explicar els invents. Us he d'explicar una terrible notícia. El tas, el nostre gosset, el segon que vaig tenir, el que podríem dir que era el millor amic del fistro, ens ha deixat. #3. Sí, ens ha deixat. Per això us demano, amics meus, que avui deixem les armes. L'inventari va bé. Deixem les armes i ens n'anem junts al seu enterrament. Necessitarem tint vermell, perquè en memòria del tas portarem una cuirassa tenyida del seu color preferit. Una cuirassa que ens protegirà el cor, on viu ara ell. Fistro, escolta'm, estem aquí per acomiadar-nos al tas. Sempre ens ha acompanyat i sempre ha sigut un gran amic. Havíeu de tenir cries junts, formar una família. Però Nostre Senyor ha volgut donar-li un bitllet exprés al cel. I ara, la pala supermamadíssima, l'enterrarem. Els filets que s'havia de menjar per un dia especial com avui. Per tu, tas. Tas, avui vestim de vermell per recordar-te com a amic. Bueno, tècnicament jo sempre vesteixo de vermell, però avui exclusivament vestim de vermell per tu i ens acomiadem demanant-te que vetllis per nosaltres i per la nostra salut, tant mental com física, com havies fet a la Terra, però que ho facis des d'un lloc més segur, on no patiràs. Jo, el Fistro i el Frederic t'estem agraïts pels teus serveis. I bueno, nois, acomiado aquest tràgic episodi en què el tas ens ha deixat. Ha sido una baja confirmada. Espero que hagueu deixat la vostra F en els comentaris en senyal de respecte pel pobre tas i li hagueu donat a like, que al tas també li hagués agradat que ho féssiu. I ara sí, fins una altra.